Bé, una de les parts que hi hem dedicat molt de temps també és en el llimat de la motoserra. Bàsic i imprescindible tenir una motoserra ben llimada, per tant que talli bé, per la nostra seguretat. Dins del mercat hem vist que hi havia molts tipus de cadenes, hem après a identificar quines són aquestes cadenes i quines són les que a nosaltres ens van bé per la feina que volem fer. D'aquesta manera hem après a veure quines són les eines que necessitem i com utilitzar-les per aconseguir un esmolat de la cadena perfecte i ideal. Quan una cadena no talla, un dels grans problemes que tenim és que ens posem en risc. Per tant, un dels temes més importants que tenim en aquest curs és l'esmolat de la cadena. Bàsic i imprescindible per poder treballar amb seguretat i correctament. LifeMyCoraStore is co-financed by the European Commission through the Life Programme.